Esquerra Unida considerem que el decret del govern del Partit Popular de Mariano Rajoy sobre el deute dels ajuntaments és molt negatiu per a l'Ajuntament i per als veïns de la Vall. Esquerra Unida no estem en absolut d'acord en la manera en què se plantegen les coses, perquè el que fa en realitat el Partit Popular és imposar més retalls als ajuntaments i perjudicar als veïns amb pitjors serveis i fent-nos pagar més diners per als impostos i les taxes municipals. Esquerra Unida sí que estem d'acord en què s'ha obligat una línia de crèdit per a que els ajuntaments puguen pagar els retardaments que tenen en el pagament a proveïdors i associacions. De fet, ja fa molt de temps que venim reclamant que se pagui als proveïdors i a les associacions del poble de la Vall. Però no estem en absolut d'acord en les condicions en què se planteja aquesta qüestió, perquè el que se fa és condicionar aquest crèdit a un pla d'ajust en els pressupostos municipals, el qual significarà, sense ningú dubte, retallades en els serveis que tenim els veïns, és a dir, pitjors serveis, i significarà que tenim que pagar més impostos municipals per a ajustar aquests pressupostos municipals. Fent això, en lloc de col·laborar com se deuria a que des dels ajuntaments s'incentive l'activitat econòmica i se puga col·laborar a crear ocupació, el que se fa en la pràctica és crear més dificultats per al funcionament de l'economia del nostre poble i crear més problemes per a la creació de llocs de treball, que és el que més necessitem en aquests moments. A part d'això, n'hi ha que tindre en compte una cosa. El deute que avui té l'Ajuntament de la Vall, segons s'acaba de comunicar al govern d'Espanya la setmana passada per part de l'equip de govern municipal, és de 7.700.000 euros. I aquest deute és degut fonamentalment a dues coses. Per una part, a la pèssima gestió que ha fet el govern municipal del Partit Popular dels pressupostos de l'Ajuntament de la Vall. Any darrere d'any, el que han fet ha sigut elaborar uns pressupostos completament fora de la realitat i això ha provocat que vagin retrasant-se els pagaments als proveïdors. Això és el que fa sempre el Partit Popular. Això mateix ho van fer fa ja uns quants anys, bastant abans de la crisi, i això és exactament el mateix que han fet en aquestes circumstàncies. El Partit Popular sempre fa el mateix en els pressupostos municipals. Però per un altre costat, aquests 7.700.000 euros de deute que tenim són deguts també a la irresponsabilitat del govern valencià del Partit Popular, que ens deu als ajuntaments un muntó de diners. En concret, a l'Ajuntament de la Vall ens deuen 3,5 milions d'euros. Si s'haguera fet una bona gestió dels pressupostos municipals i si no fora tan irresponsable el govern valencià, fa molt de temps que els proveïdors i les associacions del poble de la Vall hagueren pogut cobrar. I en aquest sentit, sobretot Esquerra Unida, volem remarcar una qüestió que ens pareix especialment important. Ara tenim una situació en la que anem a demanar un crèdit de 7.700.000 euros. Pràcticament la meitat d'aquest crèdit que tenim que demanar correspon als 3,5 milions d'euros que ens deu el govern valencià del Partit Popular. I ara tenim que demanar aquest crèdit, que lògicament tenim que tornar i per el qual tenim que pagar uns interessos, també per aquests 3,5 milions d'euros que són responsabilitat exclusivament del govern valencià del Partit Popular. A nosaltres ens pareix que és un abús que els veïns de la Vall tinguin que pagar aquests interessos. Qui hauria de pagar-los és el govern valencià del Partit Popular i no els veïns de la Vall. El primer que tindria que fer el Partit Popular en realitat és obligar al govern de la Generalitat a que ens pagui a l'Ajuntament els diners que ens deu. I d'aquesta forma no tindríem que demanar un crèdit tan gran i no tindríem que pagar uns interessos que, com dic, són responsabilitat del Partit Popular del País Valencià i no del poble de la Vall.